Tremp, província de Lleida, comarca Pallars Jussà. Població, 5.911 habitants. Destacat, el terme de Tremp està emmarcat pels nombrosos espais naturals que conformen els Prepirineus catalans. Els nuclis de població, que conserven l'aire medieval, han esdevingut centres de gran activitat comercial i de serveis, que fan del municipi més extens de Catalunya un espai privilegiat per practicar-hi tota mena d'activitats turístiques. La història també ha llegat un interessant patrimoni a Tremp. La Basílica de la Mare de Déu de Valldeflors, l'antic Hospital dels Pobres i les 3 torres de la muralla que es conserven són els elements arquitectònics més destacats de la capital del Pallars Jussà. Imprescindible. Practicar esports a la natura. Visitar la Basílica de la Mare de Déu de Valldeflors. Veure les 3 torres de defensa de l'antiga muralla. Visitar la Balma de les Ovelles. Festa Major de Tremp als voltants del 8 de setembre.